Hola. Bona, escolta, estic a la fruiteria, què compro de postres? És que he vist aquí unes maduixes, veig que hi en tenen i m'estava imaginant fer com una mica alguna així com sexy, saps que... no sé. Sí, en plan així, ja, maduixetes i tal, no? Sí, és que a mi m'encanta, jo saps, les veig i m'estic posant, bueno, supercalent. Així calent, no? Com el planeta, amb l'efecte hivernacle. Com? No, i a més també amb la contaminació dels conreus amb els productes químics. O a més que t'agrada aprofitar-te de les persones més vulnerables. No, però què dius? Però escolta, però si ja saps que jo no sóc així. Bueno, i si no ets així, per què compres així? Has mirat l'etiqueta per veure si és un producte de temporada? Vale, miro. Què? Ara ja és temporada. Can Trias és una masia situada al Maresme. Som una família que de sempre ens hem dedicat a l'agricultura. Des de l'any 96 que fem agricultura ecològica amb el segell del CCPAE i sobretot fem verdura per fer venda directa en fresc. Jo soc en Benjamí Alvarado, jo porto la finca del Mas Roca, a Palafolls. Al Mas Roca fem verdura ecològica, fem diversos productes, entre ells la maduixa. La maduixa és un cultiu que té nom a la nostra comarca i això és així especialment pel territori i pel nostre clima. Som una comarca que està reserada per una serralada prelitoral i tenim l'escalfor del mar i això ens permet tenir unes temperatures que són ideals pel cultiu de la maduixa. Nosaltres la maduixa la cultivem a la manera ecològica, és a dir, cultivada a terra, no en sacs hidropònics. Llavors utilitzem adobs orgànics i és una maduixa que és lenta, necessita el repòs de l'hivern, una maduixa que intentem cuidar-la d'un any per l'altre, no replantem cada any. Ens agraden fer varietats que se'n diuen remuntants, que tenen un cicle de cultiu més llarg i per tant ens permet escalonar molt més la collita de la maduixa. En fem alguna que són més per collir exclusivament el que és la primavera, però ens agrada més aquesta maduixa que poquet a poquet, setmana a setmana anem collint per poder servir en els mercats de forma fresca. El secret de la maduixa és que la maduixa passi fred. Llavors, si tu la tens en el terra i passa tot l'hivern, doncs això es calcula amb hores per sota dels 10 graus. Llavors, quantes més hores acumula ella per sota dels 10 graus, més maduixes sortiran i més bones seran. Llavors, a partir del moment que hi ha l'explosió de les temperatures a la primavera, és quan ella es posa a produir de manera natural i és quan et dona un fruit saborós. Jo fa 3 setmanes que tots els meus clients al mercat cada dia em pregunten per les maduixes. I les maduixes, i les maduixes, bé, se'n recorden de les de l'any passat i les volen tornar a catar i jo els dic, mireu, és que fins que no surti el sol no podrem començar a collir. Però evidentment la gent ho valora moltíssim. És veritat que aquest any ja estem a dins de l'abril i ja hauríem d'estar collint maduixa, però tots sabem que hem tingut un març que ha sigut molt plujós, molt tapat, molt de núvol i això ha fet que el cultiu s'hagi endarrerit una mica. Nosaltres començarem a collir aquest any calculat a finals d'abril. Això
Això depèn de l'any, depèn de com és l'hivern, depèn de com comencen les temperatures, a vegades varia. L'any passat, per exemple, vam començar abans, vam poder començar a primers d'abril, però aquest any, doncs, bueno, perquè hem hagut de replantar una part, perquè ara estan ben-timuts de dies núvols, llavors això està retrasant una mica la maduració de la planta, doncs hem calculat que aproximadament a finals d'abril ja estarem collint. En cultiu convencional el que fan és forçar-la utilitzant sacs de cultiu, no la planten a terra, la planten en sacs, utilitzant calefaccions i a dins hivernacles tancats i a molt alta temperatura. Llavors aquestes maduixes, perquè madurin, els donen molta temperatura, i llavors no maduren per l'impacte de la llum solar, sinó que maduren per la temperatura que tu li estàs donant amb la calefacció. Llavors és quan la maduixa no té el gust que ha de tenir. Bé, d'entrada, la primera gran diferència és la distància i, per tant, la frescor. Nosaltres podem servir una maduixa acabada de collir, i una maduixa acabada de collir fa olor, té un gust doncs, que es nota en seguida que és una maduixa fresca. Aquests monocultius normalment estan al sud d'Andalusia, doncs hi ha frigo pel mig, hi ha un transport, hi ha una distància, hi ha uns dies des de que s'ha collit fins que es consumeix, i això es nota en seguida. Evidentment, doncs, el fet que sigui un cultiu ecològic també no només és bo pel medi ambient i per la nostra salut, sinó que també a nivell de gustos s'ha demostrat que són molt més bones perquè retenen més els sabors, els nutrients també té un ventall molt més equilibrat i, per tant, a l'hora de consumir el producte això es nota moltíssim. Pensa en proximitat, menja maduixa de temporada. Pensa en la proximitat, menja maduixa del Maresme.